Bones, som en Marc, l'arranjador de la Clica, i en Joan, el director, i us ensenyarem a cantar La Clica. La Clica és una cançó de l'Àngels Blasco i de Marc Mas, que el tenim aquí al costat. Aquesta cançó ens explica i ens ensenya una mica millor qui són els membres de La Clica. Així que vinga, anem-hi. La primera estrofa diu així. Diu, quan sona el timbre falta temps, tota la clica surt corrents. D'un mos ens mengem el berenar i anem a la plaça a jugar. Aprenem, descobrim, imaginem, juntes ens ho passem genial. Saltem, cantem i juguem, no parem de fer l'animal. Ho fem junts? Dos, tres... Quan sona el timbre falta temps, tota la clica surt corrents. D'un mos ens mengem el berenar i anem a la plaça a jugar. Aprenem, descobrim, imaginem, juntes ens ho passem genial. Saltem, cantem i juguem, no parem de fer l'animal. Anem a entonar-la? 3. Quan sona el timbre falta temps, tota la clica surt corrents. D'un mos ens mengem el berenar i anem a la plaça a jugar. Aprenem, descobrim, imaginem, juntes ens ho passem genial. Saltem, cantem i juguem, no parem de fer l'animal. La segona estrofa diu així. Diu, som diferents que divertit, tu ets valenta i jo eixerit. Ell canta com un rossinyol i quan jo xuto marco gol. Peripècies de tots els colors, aventures de mil olors. I repeteix-ho d'abans. Saltem, cantem i juguem, amb la clica ho petarem. Ho fem junts? 2, 3, som diferents que divertit, tu ets valenta i jo eixerit. Ell canta com un rossinyol i quan jo xuto marco gol. Peripècies de tots els colors, aventures de mil olors. Saltem, cantem i juguem, amb la clica ho petarem. Molt bé, ho entonem? 3. Som diferents que divertit, tu ets valenta i jo eixerit. Ell canta com un rossinyol i quan jo xuto marco gol. Peripècies de tots els colors, aventures de mil olors. Saltem, cantem i juguem, amb la clica ho petarem. Molt bé. Amb la clica ho petarem, ho hem de cridar. A més, hem de recordar que totes aquestes parts, tots aquests moviments que estem fent, no són coreografia. Això no ho fem durant l'espectacle, ¿vale? Això ho fem només ara per recordar-nos les lletres. Però quan ja ens les sabem, ho deixem de fer i ja només fem les coreografies que estan en els vídeos amb la Lali. Anem a fer la tornada. La tornada diu així. La clica ja és aquí, la clica ja ha arribat, són les amigues de veritat. La clica ja és aquí, la clica ja ha arribat, són els amics per compartir. La clica ja és aquí, la clica ja ha arribat, són les amigues de veritat. La clica ja és aquí. Wow. Oh, oh. Ho entonem? 2, 3 i 1. La clica ja és aquí, la clica ja ha arribat, són les amigues de veritat. La clica ja és aquí, la clica ja ha arribat, són els amics per compartir. La clica ja és aquí, la clica ja ha arribat, són les amigues de veritat. La clica ja és aquí.
A banda de l'estrofa i la tornada, també hi ha la part instrumental, on hem de cridar amb tota la força de la clica. Us ensenyo on van aquests crits. Hey! Hey! Molt bé, i això ho repetiríem dues vegades. Molt bé, ja veieu, aquesta lletra és més complexa. Llavors us recomano que aneu al vídeo de Et toca tu cantar i la canteu allà dins. I si us la sabeu bé, ja podeu anar a l'assaig general a fer-la amb tota la banda i amb la coreografia i tot. Perfecte, doncs. Salut i música.